les sentències són només una prova per voler humillar i treure la dignitat a persones que mai podran ni humillar, ni fer abaixar el cap, ni agenollar-se. La gent que està a la presó i a l'exili estan patint algo tan injust i algo amb aquesta generositat tan gran, perquè fins i tot avui, amb la que els hi ha caigut una altra vegada a sobre, encara diuen que, bueno, que persistiran i que ho tornarem a fer. Això, que no li càpiga cap dubte a ningú. Els que som independentistes, per descomptat, i els que no ho són, perquè si són demòcrates, haurien de veure de la manera que s'està jugant amb ells. La resposta de la gent ja s'està notant. I farem tantes coses com calgui fins que siguem lliures i independents. Vull dir, això ho tenim molt clar, no farem un pas enrere. No, si volen pagar-nos com van fer l'1 d'octubre, serà ells el que tindran el problema, perquè nosaltres resistirem.